Em vaig presentar dues categories, a la categoria on he guanyat, que és a la categoria d'edició. Vaig presentar un puzzle que es va publicar l'any passat, de la casa de joguines Longi. És un puzzle que té la característica que és un puzzle a lo llarg, és una carretera, és una cursa d'animals i de personatges estranys que passen per diferents paisatges, no? I per diferents climes, diguem. El puzzle és una carretera, fa com diferents curves, i llavors el que vaig agafar és que el propi moviment de la carretera passés per diferents espais, no? Per un desert, quan pujava per una muntanya, quan baixava per un mar, quan tornava a pujar per una altra muntanya d'un altre estil, més selvàtica o més alpina, no? I després tornava al desert i acabava la cursa. I això té la característica aquesta, que és un puzzle que és un format carretera i és de 3 metres de llarg. Jo sí que valoro com un element de prestigi, no? Guanyar un Junceda, a part de a nivell personal sí que és com un... O sigui, està molt bé a nivell personal, jo crec, perquè a nivell d'autoestima i d'agafar una mica de confiança en la teva feina, no? Perquè la feina d'il·lustrador sol ser una feina bastant solitària, en què et passes molta estona sol i tens pocs espais per compartir amb companys de professió, no? Diguem. Llavors un premi que és precisament el reconeixement dels companys de l'ofici, doncs està molt bé, no? Perquè és un reconeixement des d'aquesta soledat que té a vegades l'ofici, està molt bé que tingués aquest reconeixement.